Bé, bon dia. Ara continuem el debat amb la segona sessió del seminari. No continuem el debat, perdó, continuem el seminari amb la segona sessió dedicada precisament al Congrés de Cultura Catalana i el debat des del territori. Tenim entre nosaltres tres destacats especialistes de cronologies anagràfiques diferents, amb la Mercè Picornell, que és la primera ponent d'aquesta segona sessió. És nascuda a Mallorca el 1975, és llicenciada en Filosofia i Letres, especialitat de Filologia Catalana per la Universitat de les Illes Balears, i és doctora en Teoria de Literatura i Literatura Comparada per la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és professora titular del Departament de Filologia Catalana i Lingüística General de la Universitat de les Illes Balears i ha publicat diferents articles i treballs en moltíssimes revistes, que no us estic a nombrar, però són revistes d'impacte, tal com acostuma a passar ara en les publicacions de tots els joves investigadors i ja investigadors afirmats, que han de passar precisament per a les publicacions en revistes d'impactes, però també té monografies diferents, entre les quals segurament una de les més destacades és la Continuïtats i desviacions, debats crítics sobre la cultura catalana en el vèrtex 1960-1970, que li permetran precisament d'abordar ja des dels seus estudis anteriors la ponència d'avui, que és el Congrés de Cultura Catalana, redefinir el camp, reubicar les tensions en el context mallorquí. No se sent mal ara mateix. La veritat és que per les que com jo no varen poder viure al Congrés, tenia 2 anys, 1 any i mig, per tant, impossible, no? Mirades de la distància, tota la documentació, llistes d'actes, no?, que va generar el Congrés, regenera molt de vertigen, sobretot parlant-ne davant persones que el varen viure, no? Antoni Serra, que en fou el coordinador a Mallorca, qualificà el Congrés d'insòlid, no? I crec que és una bona paraula per definir-lo. Clar, jo arribo aquí a parlar del Congrés des de dos bagatges de recerca que no són estrictament sobre el Congrés. D'una banda, en aquest procés de recerca que vaig tancar fa temps, però on vaig treballar el Congrés de la Cultura Catalana com en relació a com una sèrie d'escriptors s'hi senten integrats i exclosos en els seus principis i finals, no? 1975-1977. I després un altre tema sobre el qual sí que investigo actualment, que són les transicions polítiques i com afecten, no?, els processos de grups literaris durant els anys 70 a diferents contextos. I la veritat és que no he trobat en cap altre context transicional, no?, una experiència similar a la del Congrés, és a dir, una voluntat, no?, d'un programa social, cultural i polític per a la democràcia començat en dictadura. Per això crec que insòlid és com a la paraula més adient per qualificar-lo. Bé, tenc una presentació només perquè no és important, però algunes imatges són potser curioses de veure. Bé, no és important. El que us diré avui, per tant, no és fruit ni... No és fruit ni de la vivència ni tampoc d'un ampli procés de recerca, sinó més aviat són les meves conclusions respecte d'una sèrie d'impressions i anècdotes que exemplificaré respecte de la celebració del Congrés a Mallorca. No m'interessa tampoc fer la llista de les múltiples activitats organitzades a Mallorca, perquè crec que per valorar l'abast, no?, del Congrés de la Cultura Catalana no n'hi ha prou a mirar ni les resolucions, no?, ni les llistes d'activitats. Això són només indicis del que crec que fou l'aportació principal, no?, del Congrés de Cultura Catalana, que crec que fou la d'intentar refixar o redefinir els límits del camp cultural per a la seva refundació en democràcia. Utilitza aquí el terme aquest de camp cultural en el sentit de com l'ha definit Pierre Bourdieu, però des de la consciència que el sentit bourdieu del terme no és adequat per parlar sobre un context minoritzat
i transicional com ho és el català. Bourdieu, quan analitza, quan vesteix la seva teoria del camp cultural, parteix del context francès i l'entén com un camp on les fronteres ja estan donades. Clar, en el context català transicional, les fronteres encara s'han de redefinir i el Congrés crec que té una funció essencial a l'hora de pensar aquests límits, aquestes fronteres en el sentit positiu del terme, perquè marcaran les dinàmiques del que serà la cultura catalana o del que es vol que sigui la cultura catalana en democràcia. Aquesta funció de fixació, de reconstrucció dels límits del mal cultural és essencial, perdoneu, en el context mallorquí específicament, perquè en aquest context aquests límits han estat desdibuixats per dos processos. En primer lloc, òbviament, per la regionalització, no?, de la cultura catalana a Mallorca, reduïda en molts de casos al teatre folclòric, per dir-ho així, o en aquest folclorisme mal entès. Però en segon lloc també per una certa reificació, no?, de la cultura, de la identitat cultural mallorquina a causa del turisme, fins i tot molt a mans, no?, del boom turístic dels 60. Pel que fa a l'abast territorial, se n'ha parlat un poquet a l'anterior sessió. Clar, el que m'interessa més a mi és que com el terme Països Catalans és cert que en les resolucions, en tota la documentació, apareix constantment, però no és només un mantra que es vagi repetint en tots els discursos, sinó que és d'arrel el que fonamenta l'organització del Congrés, i això ho trobo molt més interessant. No? Quan si miram tota la composició dels àmbits, hi ha, em sembla a mi, una voluntat, no?, de representativitat de persones d'arreu del territori en la discussió de tots els temes. Per tant, és molt més transversal des d'aquest punt de vista també. No? I també perquè tampoc no podem valorar aquesta transversalitat dels Països Catalans dintre del Congrés a partir de d'on són les persones concretes que hi intervenen, perquè crec que el Congrés el que permet també és activar moltes xarxes preexistents i formar noves xarxes de contactes dintre dels Països Catalans. No? Ho dic pensant, per exemple, en casos com el de Maria Antònia Oliver, no?, que coordina el Secretariat Cultural des de Barcelona estant, però òbviament moltíssimes connexions cap a Mallorca, o el de Vial Mesquida, en aquell moment estudiant, no?, i treballant a Barcelona i que feia unes cròniques a la revista Lluc, no?, on explicava l'actualitat barcelonina i els mallorquins. Vull dir que les xarxes de representativitat són molt més complexes i el Congrés les activa. Penso també, i després en parlaré un poquet si tinc temps, de les xarxes que es creen al voltant de la nova plàstica mallorquina i dels sectors artístics literaris experimentals de la Catalunya dels anys 70, que se fan visibles també en el marc del Congrés. No? Per tant, l'abast territorial no és només el que es fa als territoris, sinó com les persones es mouen dins d'aquestes xarxes. No? I crec que és d'aquestes xarxes que, si de cas es pot seguir parlant de Països Catalans o que no és tan difús, no?, el terme com ha semblat que es concloïa en la sessió anterior. No? Tanmateix, òbviament, aquesta insistència en el terme Països Catalans genera resistències. No? Se n'ha parlat en l'anterior sessió i en genera fora del Congrés, però també dintre del Congrés. I n'he posat alguns exemples perquè me semblava curiós tenir-les en compte a l'hora de definir aquest àmbit territorial, no?, com se creen els seus límits. Són anecdòtics, però em semblen significatius. Mirant, per exemple, el que es diu sobre el Congrés en el diari Avui, trobam un article de Francesc Vallverdú que trobo interessant perquè està alertat, perquè es veu que en un acte de presentació del Congrés de la Cultura Catalana celebrat al Palau de Congressos de Barcelona l'any 76, es va canviar la lletra dels segadors i en aquell moment en què s'havia de dir Catalunya triomfant, es va dir els Països Catalans, que té el mateix còmput mètric, per tant encaixava perfectament, i això li semblava, no, a Vallverdú, que era una pràctica arbitrària que va en contra de la tradició política catalanista. És que el crit visca Catalunya ja no és vàlid pel nostre poble, que continua fent servir tanta fidelitat i enfermesa, no?, com una amenaça, per tant, cap a una certa tradició. No? D'altres articles són com a més extremats. No? Catalunya és Catalunya, diu Antoni Simó Vicenç. Vull dir que no som pas del País Valencià ni de les Illes Balears. Com no mesclem aquí ous amb caragols. No? Altres resistències com a més curioses, o més que resistències, problemes a l'hora de pensar el territori, que crec que encara són actius, les trobam, per exemple, a la galeria de postals comarcals fetes des de l'àmbit d'identificació del territori.
que d'una banda mostren aquesta voluntat de repensar els límits del territori, però després també les mancances a l'hora d'articular-lo. Clar, el mateix plantejament de postals comarcals des de les illes estan resulta molt complex de pensar, no? Vull dir, de pensar-nos en forma de comarques, tant dintre com respecte dels països catalans. I en aquesta galeria de postals hi trobam una postal de Mallorca, una de la ciutat de Mallorca i una de Menorca. Eivissa no hi és, no? Tampoc no hi ha Catalunya, però ni hi ha València, ni València, País Valencià, ni València ciutat. Per tant, aquesta articulació resulta complexa, no? També altres resistències curioses, disculpeu, les trobam respecte de l'articulació sobre com Menorca s'inscriu respecte del Congrés. No? Trobam un article l'any 76 de la revista Lluc de Josep Maria Quintana, per exemple, on explica com amb molta bona fe, diguéssim, els problemes que tenen perquè des del secretariat de Barcelona entenguin que la seva representació ha de ser com a menorquins, no passant per la representativitat d'Antoni Serra. I com això no és fruit de cap malentès personal, no? Com el que podia haver entre altres sectors, sinó perquè Menorca té una identitat pròpia i vol ser reconeguda com a tal. No? O finalment, el que m'assembla un cert, podríem dir com a prejudici perifèric, també des de Mallorca estant, que, a veure, en tot l'amor, perquè està feta amb molt de carinyo, no? Aquesta documentació, però són els papers d'invitació dels escriptors que varen venir a Mallorca, no? L'acte de cloenda de l'àmbit de literatura, els quals se'ls presenta, a banda d'aquest cartell amb el vaixell, no? Passant sobre les zones, en pla, serà maravilloso, no? Viajar hacia Mallorca, no? Aquest, com a escenari turístic, no? El document aquest de final d'àmbit de producció literària és com una guia turística il·lustrada, molt ben feta, molt culta, però on apareixen fins i tot les receptes dels restaurants, no? On hauran de menjar els congressistes. No em puc imaginar un text semblant per als mallorquins que van anar a Barcelona en final d'àmbit, no? Per això deia com un prejudici perifèric, no? De Mallorca estan. Em semblen com anècdotes, però són indicis d'aquesta dificultat d'articulació del territori. No? Pel que fa a l'abast del Congrés, d'un punt de vista més ampli, citava abans Bourdieu i la idea de camp, no? Clar, Bourdieu el que diu és que el que cohesiona els camps culturals, comunitats, no és la voluntat de confluència, sinó el conflicte, no? La possibilitat de tenir unes dinàmiques de conflicte internes. I és en aquest sentit que totes aquestes tensions també em semblen positives i productives. Deia Antoni Serra, de fet, fent balanç del Congrés, que havia estat positiu precisament perquè havia estat, des de Mallorca estant, molt conflictiu i molt polèmic, no? Perquè havia aconseguit, per tant, posar sobre la taula els temes, no, més candents a l'hora de definir la identitat catalana a Mallorca. Aquestes polèmiques a Mallorca estan s'expressen cap a fora del camp, posant cometes en aquest fora perquè encara s'està definint, però també cap a dintre. I això és el que he intentat un poc resseguir per la meva ponència d'avui. Cap a fora, òbviament, no? Introduint en la premsa periòdica de l'any 76 i de l'any 77, l'última hora, Diari de Mallorca, Baleares, tota la premsa, debats sobre la llengua, la cultura, els símbols d'identitat, la bandera, que se fan presents en l'opinió pública, i que això crec que és fruit, no, d'aquest potencial que té, de projecció que té el Congrés. Però també cap a dintre, i en aquesta doble dinàmica, no, centrípega i centrífuga, s'aconsegueix d'alguna manera definir i ampliar l'abast del camp d'acció. Des de dintre es manifesta, en el cas català però en el cas mallorquí també, la dificultat per establir uns consensos, no? Uns punts de confluència entre posicions diferenciades que segurament havien estat amagades per l'unitat resistencialista, però que en el Congrés ja comencen a treure, a sortir a la llum amb força. No? Un cas molt, molt conegut és el de l'existència de dues campanyes, no? Respecte de la llengua catalana, aquesta polèmica entre l'oficialitat i la cooficialitat que enfronta personalment Aina Moll i Gabriel Bibiloni, que pugnaven a més per tenir com a la carta de validesa de ser les campanyes oficials del Congrés, no? I que s'expressen en polèmiques molt enceses a les pàgines, per exemple, del diari Avui. Aquestes dues fotografies crec que són, si no vaig equivocada,
una és de l'arxiu mateix de la Fundació del Congrés i l'altra de la revista Cort, i crec que són taules simultànies a la plaça Major, a la presentació del Congrés de la Cultura Catalana a la plaça Major. Per tant, hi podia haver una mesa sobre la campanya de cooficialitat i una de la campanya d'oficialitat del català. No? Per tant, són polèmiques que es mostren. A mi el que m'interessa avui és parlar, d'alguna manera, de les tensions més implícites que crec que expliquen la dinàmica interna del Congrés i com afecten la definició del Congrés també a Mallorca. No? I parlaré de tres tensions. No? I no les, ja deia abans, no les veig com a negatives, sinó precisament com allò que dona sentit en aquesta funció essencial del Congrés. No? La primera seria la que oposa, d'alguna manera, la voluntat del Congrés de ser un Congrés popular, d'arribar moltíssima de gent, de tenir molta de presència pública, però també una voluntat institucional, no? De configurar un programa que s'acaba expressant en les resolucions. No? És una certa incoherència productiva també en el marc del Congrés. És prou conegut ja, no? I supos que ahir també se'n va parlar, jo no vaig poder venir, em sap molt de greu a la sessió d'ahir, el procés pel qual la definició inicial del Congrés de Defensa, del Congrés de Defensa de la Cultura Catalana, capitanejat pel Col·legi d'Advocats, fou impugnada molt aviat a revistes com ara Carigó, Presència, Lluita, o des de l'Assemblea Permanent d'Intel·lectuals, per aquells que volien unes fórmules més ofensives, no de defensa, no? I més antielitistes, que és una paraula que es va repetint constantment, no? En els documents inicials del Congrés. A Mallorca aquestes crides cap a un congrés antielitista, popular, des de les bases, s'expressen per exemple a la revista Cort de la mà d'Antoni Serra de Miquel López Crespí, que insisteixen constantment, no?, en aquest caràcter popular, antiintel·lectual, arriben a dir, no?, del congrés, constantment són uns termes que apareixen, segurament entre d'altres coses per contradir aquest sentit, no?, acadèmic del concepte mateix de congrés. Paradoxalment, però, tot aquest discurs, no? Tot aquest discurs que utilitzen Antoni Serra, sobretot, per mi enllaça molt directament, no?, amb el llenguatge i les propostes culturals vinculades al projecte d'una sèrie d'escriptors i d'intel·lectuals que se movien en l'òrbita del sector cultural del Pessant i en concret que s'expressaven en termes literaris en el col·lectiu Trencavel, que publicava una sèrie de manifestos a la revista Canigó l'any 74, 75 i 76. Per tant, és d'alguna manera la posada, no?, en llocs d'importància, d'organització del Congrés, com de personatges com Jaume Fuster, Maria Antònia Oliver o a Mallorca, Antoni Serra, el que fa que hi hagi una continuïtat d'aquest discurs, o sigui, la institucionalització d'alguna manera en càrrecs professionals, en càrrecs que implicava una professionalització de gestió cultural d'unes persones que provenen del passant, no?, però que han difós un cert discurs sobre com ha de ser la cultura catalana, acaben determinant els continguts inicials, no?, o la presència pública d'aquest congrés. No estic parlant d'una instrumentalització del congrés per part d'aquests sectors, però sí que em sembla interessant com a procés per explicar d'on provenen aquests conceptes, no?, aquesta voluntat de congrés popular. No? De fet, en les seves memòries i també en el volum Gràcies no volen flors, Antoni Serra parla molt, no?, de tot el procés d'organització del congrés, i en un moment parla de com a partir del seu nomenament des de la Comissió Permanent com a secretari, no?, com a responsable de l'organització Mallorca, té algunes reunions amb membres de l'Obra Cultural Balear i amb Climent Garau i nota una certa incomoditat, no?, perquè, com diu Xavier García Casañas, que també havia estat molt implicat en el Congrés, semblava que l'Obra Cultural havia assumit provisionalment, diuen ells, l'organització del Congrés, no? Per tant, hi ha com una certa tensió aquí d'institucions que s'han d'ocupar d'aquest Congrés Popular. No? Òbviament, aquest clam també per la popularitat del Congrés contrasta un poc amb la voluntat de generar, d'abans, un document, no?, pautat
que pretengui, com diu el document constitucional del Congrés, presentar ordenats i estructurats els camins de política cultural que demà un govern que obeixi plantejaments democràtics haurà de seguir i les línies mestres que hauran de conformar-la. O sigui, és una voluntat absolutament de sentar les bases de les institucions. I aquest contrast, per tant, entre aquesta voluntat institucionalitzadora, no, de crear un discurs unitari de consens i la voluntat d'obrir un espai de diàleg popular, es nota en alguns moments. Es nota, per exemple, en les resolucions de l'àmbit de literatura, que és les que jo puc conec més i he treballat més, no, on hi ha un contrast molt gran entre les llistes de ponències presentades i el resultat de les resolucions. Les resolucions podrien ser un manifest del grup Trencavel, assumeixen tot el seu discurs, i en canvi en les ponències veus personatges i temes molt diferents, no? Per exemple, hi són molt present Carles Agmor i Santi Pau parlant de literatura popular, no? Segurament impugnant aquest concepte si un coneix l'expressió pública que havien tingut aquests personatges en forma del col·lectiu Ignasi Ubach en el diari Telexpress. No? Vull dir, hi ha un diàleg obert, d'alguna manera, que les resolucions creen en format de consens, però aquest consens implica també una dissolució de moltes veus en una de sola, per tant, una institucionalització d'un procés obert, no? Segurament és una tensió necessària, però tanmateix es fa present en el Congrés, no? Per tant, hi ha una voluntat d'això, de crear un programa on s'acaben dissolent, d'alguna manera, aquestes tensions. Clar, el que sembla d'alguna manera és que hi ha una diversitat també entre una voluntat de fer un congrés unitari, no? Però alhora de començar a donar veu a les múltiples heterogeneïtats que se fan present ja en una cultura cap a la transició, no? Del Congrés de la Cultura Catalana s'ha dit, no?, que fou una de les últimes manifestacions unitàries del catalanisme antifranquista. Fa poc, en un monogràfic de Revista de Catalunya, ho deia Patricia Gavancho, no? Si deia aquesta d'unitat també ha sortit a l'anterior ponència. I realment ho pot semblar, no? A Mallorca m'en sembla una bona mostra els actes de cloenda de l'àmbit de producció literària que conflueixen en aquest gran homenatge a Gabriel Alomar. Realment, clar, són 200 escriptors d'arreu dels països catalans visitant Mallorca en una agenda plena que inclou la Diada Autonomista, que inclou el debat final de les resolucions a Lluc, la celebració del segon encontre d'escriptors dels països catalans, on s'acaben conformant les bases del que serà l'AELC, no? L'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, i aquest gran homenatge de Gabriel Alomar, no?, que coincideix amb l'arribada de les seves despulles a l'illa. No? Sorprèn, per tant, la diversitat, no?, i quantitat de persones implicades amb un objectiu comú en un moment en què, si un mira, no?, els anys anteriors, les revistes culturals, hi ha una sensació dins la cultura catalana, dins l'àmbit cultural i literari, de crisi, no? Això de la resistència ja no es funciona. En Joaquim Moles diu, necessitem un nou paradigma de cohesió cultural. No el tenim encara, no? Hi ha taules redones a Serra d'Or sobre aquesta sensació de crisi i de moment sorgeix una altra voluntat d'unitat, no? Però aquesta unitat, crec jo, no s'ha de confondre en un procés de creació d'un subjecte cultural comú, sinó que en realitat el Congrés funciona més aviat com un lloc de confluència, on es manté la diversitat. Se m'ocorre per utilitzar una metàfora que és com un acordió, no? Hi ha una organització que toca les tecles i que és capaç d'obrir el Congrés i de tancar-lo depenent de les conveniències de cada àmbit i de cada context, no? Per això hi ha campanyes i hi ha àmbits, per això hi ha activitats de carrer, no? En el cas de Mallorca, la presentació a la plaça Major, no? L'ocupació de sobte de l'espai públic per part de nombrosa gent molt diferent, no? Tots parlant de països catalans i de cultura catalana, però llavors hi ha comitès de savis, entre cometes, no?, que redacten les resolucions, no? Aquesta capacitat d'obrir i tancar el marc, no? Un altre cop, les manifestacions del Congrés de la Cultura a Mallorca m'assemblen un bon exemple d'aquesta capacitat d'obrir-se i tancar-se del Congrés, no? Segurament en Sebastià Serra en sap molt més que jo d'això, ja em corregirà si m'equivoc, no?
Però, clar, és del marc del Congrés que sorgeix la possibilitat, no?, d'organitzar la Diada per l'autonomia, dia 29 d'octubre a Mallorca, no? I segons n'explica Antoni Serra, i també trobam en els diaris de l'època, és un procés de negociació complex, no?, perquè sigui una convocatòria gairebé unitària, no?, amb l'excepció d'Aliança Popular i els partits més de dretes. Tanmateix, hi ha moltíssimes detencions que acaben reflectint-se fins i tot, no?, en la mateixa Diada, en concret en el Parlament que en feu Josep Maria Llompart, que ja fou un acte de negociació, no?, sobre el que es podia dir i que no es podia dir en aquest Parlament final, no? De fet, parlant aquests dies amb la gent que hi va ser, tots parlen de la xiulada de Llompart, no?, com una cosa que marcàs molt aquell dia, no? Segur que se'l va xiular dues vegades al seu Parlament, quan va dir que Mallorca es parlava català, no? De sobte es van sentir crits de mallorquí, que Llompart, de manera molt intel·ligent, crec que rebat, dient que aquest crit podia ofendre altament els menorcaïns i arbissens, que també eren representades en aquella celebració, i per tant demanant unes disculpes públiques en aquests representants de les altres illes, no? Però també crits en aquells que parlaven en castellà, que Llompart diu que se sent molt més dolgut per aquests crits, no?, precisament perquè interrompien, no?, la voluntat d'unitat d'aquesta Diada. De fet, també hi ha una sèrie d'articles després de la mateixa Diada, un poquet intentant que tot el discurs sobre el conflicte no tapi l'èxit que fou poder organitzar una Diada i una manifestació unitària. Altres cops el Congrés el que propicia, i ho deia abans, era formes de coexistència des de la diversitat. I aquí en el cas de Mallorca, el que és interessant és la integració en les activitats més de carrer, això que deia abans de l'acordió, les activitats més de presència al carrer, de certs sectors d'escriptors, de poetes i de plàstics de l'àmbit experimental, no? En concret, a la presentació de la Plaça Major de Palma, del Congrés, el 27 de juliol del 76, si miram les cròniques hi trobam tot tipus d'actes, no? Des de parlament polítics fins a, jo que sé, representacions teatrals, activitats infantils, representacions polítiques, un homenatge a Borja Moll, però també la presència d'un sector que en aquell moment té molta de presència pública, em fa l'efecte a mi, a la Mallorca del moment, que són els sectors aquests d'experimentació contracultural, que acaben integrant-se també d'alguna manera dins del Congrés. En aquesta Plaça Major trobam, per exemple, presentacions de llibres i accions del col·lectiu Taller Llunàtic, Josep Albertí, Tomeu Cabot i altres artistes plàstics del moment, que hi presenten una performance que després s'ha fet com a molt coneguda dins del que estudiem aquest període, que és la performance Sol de Mallorca, no?, on van fer unes capses de detergent, on de dins hi havia materials artístics i que Miquel Barceló i Tomeu Cabot venien vestits d'homes anuncis per la Plaça Major, no? O sigui, admet des de l'homenatge a Borja Moll fins a aquesta activitat, no?, completament experimental i contracultural, que a més és una crítica a la comercialització de Mallorca arran del turisme, no? Per tant, contradiu allò que deia d'aquest prejudici perifèric de Mallorca com a destinació turística que veiem abans, no? Hi ha aquest contrast. I també ens permet veure, i després en parlaré i amb això acabaré, com també hi ha una voluntat de localització de les problemàtiques de la cultura des de l'illa, no? O sigui, que li preocupava en aquest sector el turisme, no? Ara és un tema superpresent, però en aquell moment ja hi era. Per tant, és un tema que apareix també dins l'agenda del mateix Congrés, no? Clar, també des d'aquest àmbit contracultural és d'on sortiran, jo estic parlant molt de l'àmbit això de la cultura i de la literatura, però és d'on sortiran les primeres resistències del Congrés. Ja l'any 76, per exemple, Carles Agmor, en la presentació d'una revista experimental, de la revista Textual, expressava, no?, com una visió molt, molt negativa del Congrés, quan hem vist que després acaba participant en les ponències on se generen les resolucions. Per tant, hi ha aquest punt com de doble joc, no? Diu que el Congrés fou el marc en què el Congrés sublima i afiança el petumeig
les capelletes, la cultura, el fet religiós de la literatura catalana. No? Aquest discurs contra congrés s'expressa des dels mateixos que hi estan participant d'alguna manera, és com una forma d'exclusió, autoexclusió. No? O Biel Mesquida també, a diversos articles, i per exemple una taula redona que se publica a Taula de Canvi de 79, on diu que ell se sent dins el congrés recuperat des de la seva diferència, que vol dir això, clar, la cultura catalana també ha de tenir aquells esbojarrats que estan als marges i nosaltres servim per marcar aquest límit, no? Però clar, això és una posició incòmoda i una posició també difícil. No? Crec, i amb això ja cap, que el disgust aparent, no?, de d'Agmor i de Mesquida mostra també la consolidació d'un model de cultura. Deia abans que Joaquim Moles deia a principis dels 70, no hi ha, no tenim cap discurs de cohesió cultural. Segons Josep Anton Fernández, el discurs de cohesió cultural que s'acabarà generant i que s'acabarà difonent és el discurs de normalització. I allà ha explicat, i crec que ho ha explicat bé, que aquest discurs de normalització cultural, no lingüística, és fruit, entre altres coses, del Congrés de la Cultura Catalana. Realment és un terme omnipresent, no?, en tots els documents culturals, la idea de normalització. A Mallorca s'expressa, i amb això ja cap absolutament, no?, en dos sentits, sobretot. En el sentit, en dos sentits dels que estableix Josep Anton Fernández, el sentit de continuïtat i el de naturalització. De continuïtat, en el cas de Mallorca concret, no d'unes institucions de preguerra, sinó d'uns personatges, no? I això crec que és important. El Congrés de la Cultura Catalana serveix també per fer homenatges a persones, no?, que dins l'àmbit intel·lectual permeten assegurar la continuïtat de la cultura catalana a les illes, no? Perdoneu. I estic parlant aquí òbviament de Maria Villan Gómez, de Borja Moll, de Joan Miró d'alguna manera i sobretot de Gabriel Olomà. No, em deia, parlava aquest dia amb Damià Pons i em deia, clar, que això és com el principi de la memòria històrica, no? Aquest retorn de Gabriel Olomà i que se'n parli públicament. Per tant, aquesta idea de continuïtat, però també la idea de naturalització, no? De parlar de cultura catalana a Mallorca amb naturalitat, no? Sense manies, ja poden dir des de la ignorància i des de, com diu John Park, no?, que això no és català o que això no és cultura catalana. No? I m'interessa també perquè crec que veient els documents del Congrés es fa molt, no sé com dir-ho, des de la localitat, per en el bon sentit del terme, no? O sigui, presentant com a problemes catalans i com a cultura catalana el que passa a Mallorca en aquell moment i la cultura popular. Hi ha un article aquí molt interessant de Biel Majoral, que també fou molt present en els inicis organitzatius del Congrés a Mallorca, on diu que, clar, des de la cultura popular hi ha una continuïtat absoluta, hi ha unes relacions absolutes, per tant no té cap sentit no parlar de cultura catalana, aquí no s'ha de justificar de cap manera. No? Diu, la cultura de Mallorca és cultura catalana i fins ara no ens havien dit res, sembla molt, molt interessant, no ho sabien però ho és, no? Per tant que aquí no tenim cap problema, no? Silenci de realitat. Això és prou clar pel fet d'usar exclusivament el principal vehicle, la llengua, per haver heretat tot un cançoner, per haver fet manifestacions, etc. etc. No? Hi ha una localització també en totes les activitats del Congrés, el tema turístic, el tema de l'hoteleria, no? Molt present com a tema de preocupació, el tema de la vida de la pagesia, de la festa pagesa, d'on sorgeix, no?, l'Unió de Pagesos de Mallorca, que és conseqüència, pel que m'han dit i pel que he llegit també, no?, del Congrés de Cultura Catalana. Dit això, per tant, em sembla que el Congrés de la Cultura Catalana té una funció clara en aquesta voluntat d'establir un espai de diàleg però de debat. No? I en el cas de Mallorca, llegint la documentació retrospectivament, assenta un poc en les bases del que serà el debat identitari a l'illa. No? S'hi pot veure reflectits problemes que encara avui són presents. De fet, aquests dies, mirant simultàniament diaris de l'any 77 i del 2017, tenia una sensació un poc d'irrealitat, perquè molts dels temes, no?, les polítiques culturals, el tema turístic, no?, són els mateixos en els dos diaris. Hi havia de mirar de quin color era el paper per descobrir de vegades de quina època estava manejant. No? No sé si és que el Congrés fou molt modern o si és que no ha avançat gaire o si, com deia Sebastià Serra abans, el que cal és un nou Congrés, no?, on repensar totes aquestes xarxes. Em sap greu si m'he allargat. Sí. Moltes gràcies. Ara és el torn de Gustau Muñoz, que és conegut per la seva llarga trajectòria com a impulsor d'institucions culturals, per la seva participació en editorial, ha estat per molts anys com a editor de les publicacions de la Universitat de València,
És codirector de la revista Espill, a més de participar i de formar part del Consell de Redacció de moltes revistes, des de Caràcters, L'Avenç i un llarg etcètera, a més d'una àmplia activitat de traductor, que molts de nosaltres hem pogut gaudir de les seves traduccions de diferents llibres al llarg de dècades, i entre altres coses és també assagista, ha escrit diferents llibres, entre els quals podem recordar l'herència d'una època, intervenció entre cultura i política, i remarquem també la seva vinculació amb el Congrés de Cultura Catalana, la seva participació, i a més tenim un assaig de Gustau Muñoz de quan tenia 25 anys, publicat al debat sobre els Països Catalans, en què ja reflexionava des dels Països Catalans, des de València, des del País Valencià, i avui ens parla dels Països Catalans 40 anys després. D'acord. Bon dia. Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies a l'organització també per convidar-me. Efectivament, com ha dit el presentador, ja tinc alguns trienis i quinquenis. Efectivament, recordo l'any 76 haver participat en un debat sobre els Països Catalans. En fi, sembla que això és interminable, però jo, malgrat tot, crec que és una qüestió encara oberta i en la meva ponència el que intentaré és contextualitzar el Congrés de Cultura Catalana en l'evolució de la idea dels Països Catalans i com ha anat això, amb especial incidència al País Valencià, que és, com bé sabeu, una miqueta complicat. Complicat però no inintel·ligible ni caòtic. La nostra funció, la nostra tasca és traure elements de racionalització, d'interpretació coherent dels processos confusos de la realitat, amb apel·lació a les diferents disciplines i concretament a la història. Este matí Ferran Argilés ha oferit algunes explicacions. No faré una visió molt interna del Congrés de Cultura Catalana a l'estil de la que ha fet Mercè, que m'ha semblat molt interessant, i que és, però jo ja dic, faig una cosa més contextual i sense més vos ho llegiré perquè demanem una ponència i a més així he ordenat millor les idees. El Congrés de Cultura Catalana del 76-77 fou un esdeveniment inscrit en una onada de grans iniciatives que a partir dels anys 60 del segle XX varen prendre el conjunt de les terres de parla catalana, els Països Catalans, com a referent, objecte d'estudi o marc d'actuació. En aquest sentit, implicaven un canvi de paradigma notable respecte de la situació anterior. Iniciatives ambicioses com ara la Gran Enciclopèdia Catalana, o bé obres sobre el medi natural als Països Catalans, el Diccionari d'Historiografia, la Història, Societat i Cultura dels Països Catalans, la Història Agrària dels Països Catalans i moltes més de signe divers vingueren i han vingut fins avui mateix a completar i eixamplar el concepte de la catalanitat, a estructurar la idea de cultura catalana, a reflectir i alhora potenciar una realitat amagada, sovint negada, fins i tot prohibida, però viva, plausible i plena de potencialitats. Certament, la unitat literària s'havia anat afirmant d'ençà de la Renaixença, que fou un moviment de represa literària i cultural compartit per tots els territoris de parla catalana, bé que de manera desigual i amb una evolució així mateix dissemblant. La unitat i la naturalesa d'un fet tan bàsic com la llengua també havia quedat clara arran dels congressos de llengua catalana, l'obra de normativització moderna de Pompeu Fabra, el Diccionari Català-Valencià-Balear o la signatura de les normes de Castelló el 1932, que fou la consagració de l'obra de Fabra al País Valencià. Amb tots els problemes derivats de la manca d'institucions comunes, d'estructura política i malgrat tots els atacs antics i recents, el català com a llengua compartida i unitària ha surat i s'ha consolidat fins avui. Això avui ens pot semblar obvi, evident, normal, la cosa més natural del món, però no podem oblidar una història complexa en el tema de la llengua també, la dispersió dialectal, el caos normatiu, el gemocinisme,
i per descomptat maniobres de tot tipus per a estimular les divergències i per a fomentar el secessionisme lingüístic, finalment fracassades, però poderoses. I amb suports des de l'Estat, com en el darrer episodi secessionista, sortosament superat al País Valencià, el més perillós de tots. En el terreny cívic i cultural, en general, els punts de trobada, a partir d'un concepte vague però efectiu com el de la germanor, van sovintejar als anys 10, 20 i 30 del segle passat i encara abans. S'insinuava un terreny comú de suport mutu, una idea àmplia de convergència entre catalans, valencians i balears amb concrecions polítiques diverses, però en tot cas sempre molt limitades. El desenvolupament fortament desigual dels diversos territoris, el caire de societat industrial primerenca i avançada que va agafar ben aviat Catalunya i l'escassa sintonia política varen dificultar fortament un procés merament esbossat. En termes concrets, abans de la Guerra Civil, la catalanitat romania restringida a l'àmbit administratiu de les quatre províncies del Principat, per bé que la porositat era evident, i figures com el mallorquí Joan Estelric o els valencians Artur Perucho, Ernest Martínez Ferrando o Miquel Duran varen actuar amb tota normalitat a Catalunya i dintre de les estructures i àmbits de relació del catalanisme. Jo crec que Tarradellas, que se n'ha parlat este matí, bastament és fill d'aquella cultura política de la preguerra, on no hi havia un plantejament unitari. Si la realitat cultural i social de base influeix en les configuracions polítiques, també s'esdevé el mateix a l'inrevés. I així, experiències com la Mancomunitat o la Generalitat Republicana a Catalunya, inexistents al País Valencià o a les Illes, no deixaren de marcar el seu temps i també, consegüentment, les mentalitats. El catalanisme com a moviment cultural, civil i polític havia quallat a Catalunya i es difongué al conjunt de la societat i en tot el ventall polític. Bé que amb èmfasis diversos. No passa el mateix al País Valencià i a les Illes, tot i que els moviments respectius eren incipients, dinàmics i molt prometedors a l'alçada dels anys 30. La conclusió és clara. La disparitat política té un reflex evident en la dispersió cultural i civil dels territoris. Mantenir i potenciar un concepte unitari de cultura catalana fou la gran ambició i el gran assoliment d'aquelles iniciatives de tanta volada als anys 60 i 70. En un temps entre estructures polítiques compartides, però tampoc encara privatives de cada territori, un temps en què, com va dir el poeta, tot era possible, tot estava per fer i tot era possible, o almenys ho semblava. Apuntava abans que el Congrés de Cultura Catalana i altres iniciatives de gran alè anteriors i posteriors eren deutores d'un canvi de paradigma. En efecte, la reflexió sobre la catalanitat encetada després de la desfeta de la Guerra Civil per la gent dels quaderns de l'exili, per exemple, i a l'interior per diversos cercles, com era el que actuava al voltant de Joan Ballester, o bé per personalitats com Alexandre Siris i Pellicer o Max Kanner, o la revista Serrador, i molts més, prepararen el terreny que l'obra decisiva de Joan Fuster va consolidar. Fuster va deixar algunes coses ben clares en la recapitulació que va fer de la qüestió i concretament de la inserció del País Valencià. Ho va fer des del principi, amb l'article València en la integració de Catalunya, de 1950, publicat a la revista de l'exili República Pont Blau, i posteriorment a l'opuscle Qüestió de noms del 62 i sobretot en l'obra de més impacte Nosaltres els valencians, també del 62, i molts altres escrits. Ara bé, la idea de la catalanitat completa no era gens nova, tenia molts precedents, però l'articulació efectiva en un discurs modern i coherent, el discurs de països catalans i la preparació de les eines culturals corresponents es relaciona amb el canvi de paradigma assenyalat. Amb molta força, a partir dels anys 60, les iniciatives culturals, les propostes cíviques i determinades projeccions polítiques incloïen el conjunt de les terres catalanes. Això no havia passat amb aquesta intensitat abans. Feia molt de temps que no passava. Ens hauríem de remuntar a uns quants segles enrere.
I d'aquesta manera, i en sintonia amb tot això, fenòmens com la nova cançó varen agafar una embrancida tremenda i compartida amb Raimon, Maria del Mar Bonet i Lluís Llach com a icones indiscutibles i de tots per igual. Un fenomen de masses que dura fins avui, amb les lògiques evolucions de forma i estil al compàs dels canvis generacionals, però que pot incloure grups com Obrint Pas, el grup valencià, o Manel, que tenen impacte arreu dels països catalans. I no cal dir també l'articulació de l'escena literària, insuficient però real, amb presència i circulacions per tots els territoris. A partir de la generació dels 70, el fenomen és consistent i irreversible i s'articula a través de l'AELC, la Societat d'Escriptors de Llengua Catalana, el PEN Club, que és, també s'estén a tots els països catalans, la Institució de les Lletres Catalanes, l'Institut Ramon Llull, etc. El concepte literatura catalana ha agafat una força insospitada amb la definició i emmarcament acadèmic corresponent i la interrelació entre els departaments de filologia catalana de les universitats. Abans dels anys 50-60 la cosa no estava tan clara. En aquest mateix sentit podríem parlar de la xarxa Vives d'Universitats de Llengua Catalana, un assoliment important, tot i que potser no té el rendiment que podria tenir, però això es podria explicar tant per les dificultats o insuficiències financeres com per la crisi, larvada però molt real, de la institució universitària que es pateix actualment. Avui sí que comptem amb estructures polítiques en cadascun dels nostres territoris, si fem abstracció de la Catalunya Nord i de la França, que fan la seva tasca d'estructuració cultural. Però certament són escasses, no inexistents, però escasses les institucions compartides. Recentment ha pujat algun grau la voluntat de coordinació d'esforços en funció d'una constel·lació favorable en termes polítics. Hi ha plans per a intercanvi en circuits teatrals, intercanvi de senyals de televisió, coordinació i cooperació en el terreny de la projecció exterior, reunions dels consellers de cultura i una bona entesa entre els dos presidents i la presidenta de les institucions respectives. És un pas endavant perquè venim de 20 anys de domini de poder al País Valencià, de poder absolut del Partit Popular, que efectivament ha sigut devastador, un temps, 20 anys és molt, en el qual l'articulació, la trobada, l'encontre institucional ha sigut no sols inexistent, sinó que apenes amagava una hostilitat evident. Un temps en el qual TV3 sí que es rebia amb normalitat al País Valencià, fins que acabarem amb aquesta perillosa influència, no? Però encara no s'ha esmenat aquesta malifeta. Al País Valencià, el Congrés de Cultura Catalana, que forma part d'aquestes iniciatives unitàries de represa, fou una realitat. El 6 d'abril es va fer la presentació del Congrés a València, del 76, a la Gran Sala d'Actes de la Facultat d'Econòmiques, embolcallada amb un homenatge a una figura indiscutible, el rector màrtir de la Universitat de València, el doctor Joan Baptista Peset, afusillat pels franquistes en la immediata postguerra. En la presentació del Congrés hi prengueren part Eliseu Climent, Joan Fuster, Manuel Sánchez Guarner, Agustí Bassols, Josep Bisunyer, Vicent Peset i el pare Batllori. A primera fila seien els representants de les forces polítiques encara no legalitzades. La sala estava plena de gom a gom i fou un acte entusiàstic i engrescador. I puc donar fe perquè hi era present. Va ser un acte d'una força extraordinària. L'ànima de tot el procés d'implantació comarcal, d'organització, de presentacions del Congrés, de redacció de ponències sectorials fou Eliseu Climent, que comandava el chairman d'allò que seria Acció Cultural del País Valencià i que era llavors el secretariat d'ensenyament de l'idioma. La capacitat organitzativa d'Eliseu Climent és proverbial. Mereixeria un estudi específic, per descomptat un estudi rigorós, atent als clarobscurs i a la singular dialèctica que es dona sempre
entre una maquinària organitzativa eficaç i el que en podríem dir l'entropia dels recursos humans. Però en aquella vinentesa i en tantes altres, el talent organitzatiu de Liceu Climent fou especialment brillant. Aleshores, tot anava molt lligat. Era una època de febrada política sense precedents. El dic del franquisme s'havia clivellat, s'estava esquerdant i les aigües baixaven poderoses. Tot un seguit de generacions joves i ascendents, molt nodrides quantitativament, responien a qualsevol crida de fer coses en tots els terrenys. El Congrés en va ser una de tantes, una entre altres, però va deixar petja. Va contribuir a la interrelació humana entre els països catalans i a pensar-nos en el context més ampli definit per la llengua i la cultura compartides. Va contribuir a assentar el sentit unitari de la cultura catalana i la hipòtesi d'una aproximació política en algun moment de la història futura. El Congrés va retre alguns fruits tangibles al País Valencià, també, com ara els opuscles que contenien aportacions als diversos àmbits. Tinc a l'abast, i he pogut rellegir, alguns d'aquests opuscles, un sobre l'ordenació del territori, un altre sobre el fet religiós i la cultura catalana al País Valencià i un altre sobre la cultura popular al País Valencià. Rellegits avui, puc donar fe que són uns textos molt ben fets, de qualitat, suggeridors i en absolut de circumstàncies o per eixir del pas. Són textos que varen fer el seu paper i darrere hi havia sessions de treball i treball seriós. El de cultura popular em sembla que el va redactar Joan Francesc Mira, per exemple, no? Que era també la seva vessant antropòleg. Ja sabeu que Joan Francesc Mira és un home de molts atributs. Amb tot, cal dir que justament quan s'encetava el Congrés de Cultura Catalana, s'iniciava a València un dels períodes més tristos, lamentables i desgraciats de la història recent, la mal anomenada Batalla de València, que va marcar la transició democràtica al País Valencià. És un procés i un fenomen que s'ha abordat diverses vegades i del qual autors com Alfons Cucó, Vicent Bello, Francesc Viadel i Vicent Flor n'han donat, en llibres que val la pena llegir, explicacions i anàlisis aprofundides a bastament. Un anticatalanisme furibund va fer estralls. Fou un procés violent, atiat pels aparells de l'Estat, una mena de guerra bruta. Us sona el concepte, guerra bruta? Assumit per les forces polítiques de centre-dreta, animat pel franquisme residual, acollit per una bona part de les classes benestants tradicionals de tota la vida de València, castellanitzades, i per sectors populars deformats, o diríem alienats. Uns sectors populars, sobretot de València, que s'enfrontaven a un procés accelerat de modernització social i econòmica, totalment desarmats, marcats per una cultura política primària, educats en el franquisme sense referents alternatius. El blaverisme resultant, com es coneix aquest moviment de reacció, bevia en els fons del secular particularisme valencià, però era alguna cosa més. Era barbàric, negava l'evidència, era anticientífic, antiintel·lectual, antimodern. Fou populisme demagògic i barroer. Populisme de dretes, demagògic i barroer. A hores d'ara que moviments d'aquest tipus proliferen a Europa, hi veiem aspectes molt semblants, com ni veiem també, coetàniament, amb els moviments parafeixistes i völkisch dels anys 30. El blaverisme s'entestà a negar la unitat de la llengua i a promoure ortografies aberrants, contràries a la tradició dels escriptors valencians consagrada en les normes de Castelló del 1932. Va protagonitzar centenars d'aldarulls, boicots, actes culturals, atacs a llibreries i a locals de les forces d'esquerres i nacionalistes, i dos atemptats amb bomba contra John Fuster i una carta bomba contra Manuel Sánchez Guarner. Tot d'una gravetat extrema, però impune. La impunitat de l'extrema dreta al País Valencià és un dels escàndols de la transició. Ara bé, avui tot això ja és història. I a més, atenció, no s'ha de magnificar. Episodis semblants o pitjors s'han produït en altres llocs, en altres països. Ara bé, ha tingut conseqüències.
també ha configurat els límits de la represa nacional i cultural al País Valencià i, per extensió, als Països Catalans, en el marc dels límits generals de la transició a l'Estat espanyol. Al País Valencià ens va tocar rebre, i de valent, però hem sobreviscut. Avui les coses han canviat molt, després de l'època ambigua i poruga dels socialistes al poder als anys 80 i primers 90 i sobretot del llarg període del PP, que en part assumia el llegat del blaverisme i que integrà el seu sí, i que l'integrà el seu sí, però no del tot. Jugava a l'ambigüetat. El PP finançava entitats secessionistes i comprava, literalment, gent d'aquests carers. Fins i tot es va engolir el partit d'aquest signe Unió Valenciana, però no va gosar mai anar més enllà. Va mantenir tothora la normativa correcta i finalment va consensuar al Consell Valencià de Cultura el reconeixement oficial de la Unitat de la Llengua i la formació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que incorpora aquest criteri. De la qual cosa n'hi hauria molt que parlar, però deixem-ho ahir. Incorpora el reconeixement de la Unitat de la Llengua. I això també té la seva rellevància en la història que estic explicant. En el terreny de nomenclatures i símbols, ja ho sabeu, i s'ha explicat, i ja abans dels 20 anys del PP, ja sabeu com anaven les coses, els símbols del regionalisme, bandera i himne, foren consagrats. El nom País Valencià fou bandejat. Els països catalans desaparegueren del mapa d'hipòtesis possibles i foren assimilats a una mena de pecat i en alguns ambients a una variant del mal absolut. Aquesta propaganda contrària, que tilla sistemàticament els països catalans d'inexistents i anticonstitucionals, no s'ha aturat fins avui. I, lògicament, ha influït, ha creat ambient i ha induït una certa retracció en l'ús del terme. Ara bé, el concepte unitari de cultura catalana ha continuat present en àmbits universitaris i acadèmics, tot i que fora dels circuits de formació i informació d'abast més públic i popular. S'accepta, com he dit, finalment la unitat de la llengua compartida, però sense fer-hi cap èmfasi de manera una mica recargolada i a contracor en alguns casos, però s'accepta. M'estic referint, és clar, als àmbits oficials, institucionals, polítics, els de més irradiació pública, perquè tota una altra cosa és la realitat viva en molts sectors populars i comarcals, en les àmplies èlits culturals, en estrats socials ja molt nodrits, que han passat per escoles, instituts i universitats. Tota una altra cosa és la massa de gent que vota per les opcions progressistes, nacionalistes i d'esquerra, que són avui majoria al País Valencià. Tota una altra cosa és la base social del valencianisme, que ja fa massa crítica i que ha sigut capaç de protagonitzar una nova etapa, molt més prometedora. Vull dir, per entendre'ns, que per primera vegada en la història el valencianisme polític ha guanyat eleccions i ha accedit a les institucions, al poder municipal i sobretot al poder autonòmic, a la Generalitat. Té una forta presència institucional i a més ho fa en un marc de coalició d'esquerres, de govern, en el qual és la força coaligant, i amb un programa assumit per tot el ventall de les forces que donen suport al govern actual de la Generalitat Valenciana. Però atenció, ha de desplegar les seues polítiques en el marc estret, condicionat i definit per la història dels darrers 30 anys, sense un enllaç directe amb les aspiracions radicals de la transició. La catalanitat, doncs, no apareix en un primer pla. Però no per això, seria un greu error, s'ha de menystenir o reduir l'abast del canvi, dels canvis que s'estan esdevenint al País Valencià. Un hipotètic Jaume Vicenç Vives d'avui segurament diria el que el gran historiador digué ja fa molts anys, el 1960, en un article aserrador, deia Jaume Vicenç. De València ens arriben bones noves, molt bones noves, que el com hi espurneja, ja fa prou claror perquè ho arribem a veure des d'aquesta banda de l'Ebre. L'article es deia Presència Valenciana, el va escriure poc abans de morir.
El País Valencià ha entrat en una fase nova de maduració civil i cultural que pot donar fruits de gran volada. Ja veurem. No vull fer pronòstics agosarats, ni exercir de futuròleg, ni fer volar coloms. Però la suma de base social bregada i resistent, de nuclis culturals actius i consistents, d'escola valenciana, d'empenta universitària, d'activisme social i ara, a més, d'acció institucional, pot apropar-nos molt a un nou temps, a un desplaçament del centre de gravetat, a una nova hegemonia, en la qual el factor nacional, lingüístic i cultural tindrà un pes inèdit i pot ser determinant. No vull amagar amb això les greus dificultats, la complexitat acrescuda de la societat valenciana, la gran diversitat d'adscripcions identitàries, la castellanització d'amplis sectors o l'escassa penetració en un sector tan important com les classes mitjanes professionals, els dèficits de tota mena. Perdoneu. L'ensenyes aquí? Que inoportú. Acabant. Bé, els dèficits de tota mena, deia. Però el pas endavant que s'ha fet i que encara es podria arribar a fer és espectacular. I mentrestant, a Catalunya es viu en una fase històrica molt diferent. La sincronia sembla que és el nostre destí. Catalunya fou industrial quan València i les Illes eren reductes predominantment agraris. Catalunya tingué una forta embranzida cultural quan els altres territoris només hi actuaven minories molt reduïdes. Catalunya assolí la maduresa a la Generalitat Republicana quan a València i a les Illes tot estava molt endarrerit. A Catalunya la consciència nacional travessava tot l'espectre social, l'Església ajudava, una part de la burgesia també, el caciquisme s'extingí, les forces polítiques catalanistes eren determinants. Hi havia una intel·lectualitat, en els diversos moments, prestigiada i molt important, de Carnera a Ors, de Sagarra a Foix, de Riba a Pla. I abans hi havia hagut Verdaguer, Maragall o Guimerà. En fi, res de tot això passava al País Valencià i durant molt de temps, fins l'arribada de les grans figures com de projecció pública com Fuster, Vicent Andrés Estellés, Manuel Sánchez Guarner, Enric Valor, etcètera, etcètera, els referents eren molt limitats. Les evolucions socials, els processos culturals, són lents, per bé que coneixen inflexions, punts de ruptura esclatants i sorprenents. Una cosa així va passar al País Valencià als anys 60. L'abast social que arribà a assolir un missatge que no havia quallat en la Renaixença fou molt considerable. Probablement els anys 60, amb la dislocació d'una societat en canvi, que deixava enrere el predomini agrari i encetava o encarava el predomini industrial, fou el moment decisiu. Però trigaria a madurar i a impregnar sectors socials determinants, a fer massa crítica, i hagué de superar una reacció brutal, de la qual hem parlat. Exactament ha trigat 40 anys. Ara ens trobem en una nova època. Deia abans que a Catalunya es viu una fase històrica diferent, que és la del procés, un procés cap a la independència que es limita a la Catalunya estricta, per bones raons, i ningú no hi té res a dir. Tampoc ningú ha dit res. La solidaritat, el respecte i el suport no han fallat, per bé que el procés en curs suscita tota mena d'interrogants i perplexitats. Però per damunt de tot hi ha i hauria d'haver-hi el respecte a la voluntat democràticament expressada. Ara bé, el fet és que un procés social de tanta envergadura, que sens dubte canviarà la història de Catalunya, ja veurem en quin sentit, l'esdeveniment més transcendental des de la fi del franquisme no té relació directa amb el projecte de Països Catalans. Això és el fet. Fa poc, al diari Ara, hi va aparèixer un reportatge sobre l'oblit dels Països Catalans arran del procés. I la pregunta era, per què la retòrica independentista ha guardat al calaix el terme Països Catalans? Hi havia diverses respostes, però un denominador comú. Els ritmes diferents segons territoris. Siga com vulga, el tema dels Països Catalans, per raons diferents en cada cas, no està a l'ordre del dia, ni a Catalunya, ni al País Valencià, ni a les Illes. 40 anys després, l'aspiració política encara no toca. Però i el projecte, i la idea, i la hipòtesi, si més no? En
qualsevol cas, la història està plena de paradoxes i d'ironies. Sense ignorar els greus problemes d'articulació en l'àmbit cultural, editorial, dels mitjans de comunicació i l'efecte d'unes dinàmiques polítiques tan diferenciades, etc., sí que crec que es pot dir una cosa. Afirmada la unitat de la llengua, en funcionament i en perspectives la unitat literària i cultural, assentada la interrelació universitària i acadèmica, en procés de recuperació l'espai comunicatiu, en marxa fenòmens compartits de cultura popular com la cançó o els castellers, que al País Valencià són muixerangers, però que és el mateix. Per dir només algunes coses, qui sap el que ens pot deparar el futur? Serà complicat, molt complicat, però un dia, empesos per la força de les coses, per la simplificació cultural del món, per la piconadora de la globalització, pels imperatius de la dimensió, perquè som pocs i el món és gran, uns i altres, tots, haurem de convenir a bastir un nou concepte integrador de la catalanitat amb el qual es puguen identificar sense reserves els ciutadans dels nostres països. Mínim comú denominador o concepte fort i de màxims. Ja ho veurem si hi arribem. Moltes gràcies, Gustau. Ara és el torn de Lluís Doran i Solà, que és historiador, treballa al Centre d'Història Contemporània, ha compaginat la seva feina amb la recerca històrica, doctor en Història per la Universitat de Barcelona, ha estudiat l'acció cultural del catalanisme, ha publicat diferents obres, entre la més destacada, la seva tesi doctoral, Pàtria Escola, l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, o Intel·ligència i caràcter, Palestra i la formació dels joves amb dos llibres publicats per l'editorial Afers. I pel que fa referència al Congrés de Cultura Catalana, vull remarcar que ha publicat recentment, fa un parell d'anys, una història del Congrés de Cultura Catalana i la transició política que podeu trobar a la pàgina web de la Fundació i ho podeu descarregar gratuïtament. I vaig una mica ràpid perquè com ens estem menjant una mica de temps, Lluís, perdona, però et dono ja la paraula. Molt bé, gràcies, Giovanni. Mireu, jo quan la meva intervenció d'avui té com a finalitat parlar del concepte territori i com aquest concepte territori es va aplicar en aquest cas al Principat de Catalunya, no tant parlaré de l'activitat inclosa en aquest territori. I per parlar del territori em va semblar el més adient veure de quin territori estàvem parlant abans de l'any 75. I m'haureu de permetre, en aquest cas, no fer ús de les meves bones o dolentes habilitats com a historiador, sinó de fer servir les meves bones o dolentes habilitats com a jove de 15, 16 i 17 anys que vivia en aquests barris en el moment que es va desplegar el Congrés de Cultura Catalana. Jo era un vailet tafaner que anava caminant amunt i avall, mirava tot el que trobava, i l'altre dia també aquest vailet, que ja no ho és tant, es va trobar, curiosament buidant el maleter d'un cotxe, el mapa de la Guia de Barcelona de l'any 68. I em sembla que aquest mapa de la Guia de Barcelona de l'any 68 és molt adient per explicar-vos un detallet de com era aquesta concepció del territori que volia superar el Congrés, o si més no, començar a superar. Aquesta guia que tots hem utilitzat, el Callejero, que en dèiem, tenia aquest mapa apedaçat d'una lletra minúscula, impresentable, que avaluava i determinava quines eren les diferents institucions dels districtes de Barcelona. I n'assenyalava dues de comunes. Una era Concejalia i la segona era Falange. I a Falange se li atribuïen tres funcions determinades. Primera funció l'any 68, avales políticos. Segona funció, obra social. Tercera funció, assuntos indeterminados. És de preveure que sota aquest ventall d'assuntos indeterminados s'hi amagava segurament caràcter de delació, control polític, i això em puc donar fe perquè el meu germà, que va fer l'Emili i va ser llicenciat abans d'hora, ens vam trobar tot just l'any 68, que quan el meu germà va tornar de Cartagena, que havia anat a Infanteria de Marina, ens vam trobar davant de casa repetidament un jove que esperava la sortida del meu germà de casa. I aquest jove, que era un policia, venia a saber si era veritat que el meu germà estava malalt i havia de marxar
de la seva unitat militar on havia estat destinat. Per tant, estem parlant en aquest període. Per tant, el control polític encara als anys 68 no era una broma. I venir a casa teva uns joves de la policia a demanar-te informació d'un nou veí, també em puc donar testimoni, perquè ens va passar més d'un cop en una casa de veïns que, òbviament, anava pujant i baixant gent. En tot cas, aquest és el territori que vol superar el Congrés. Un territori en el qual nosaltres hem perdut les nostres estàtues, com deia el llibret famós del Patronat de Cultura Catalana de París, no? Que va fer el pare Cuito, un territori intensament espanyolitzat en la retolació pública i privada, que ha creat una estatuària determinada, el Monument dels Caídos, el Recordatori de José Antonio, la Divisió Azul, a los Muertos por Dios y por España. Això és el panorama de la meva joventut, el panorama usual, i en la qual vull incidir especialment en aquesta concepció que tenia jo de Bailet, d'una Barcelona encara poc comunicada, encara per la qual anar de Barcelona al Poble Nou era una odissea, i recordo perfectament la gent que venia de Sarrià a Barcelona o del Poble Nou a Barcelona deia que venia a Barcelona, no es bellugava per Barcelona, sinó que canviava del seu àmbit humà, de descripció personal. Una persona, per exemple, que tenia casernes encara, com tenim ara, la façana marítima, govern militar, sector aeri, comandància de marina i capitania general, aquests encara existeixen, però a més tenia les casernes de Sant Andreu, a l'Hospitalet, a la Diagonal, sortint cap al Baix Llobregat, al carrer Comerç, on jo vaig anar a buscar la famosa Blanca, la cartilla militar, a prop de la plaça de Sants i a l'actual seu de la Universitat Pompeu Fabra, a més d'economats i parròquies militars ad hoc. També vull recordar també la important presència a la ciutat de Lleida de la divisió de muntanya Urgel, famosa perquè va ser d'on va sortir el general Alfonso Armada per tenir les seves converses poc abans del cop d'estat del 23F, també força militar a la Seu d'Urgell, a Viella, a Berga i en una època fins i tot a Puigcerdà. I per què no dir també les casernes de la carretera de Barcelona a Girona o també la presència a cada capital provincial del preceptiu govern militar. Aquesta era una presència normal de l'exèrcit al carrer, jo que hi havia en aquests barris, era normal veure coronels, capitans desfilant i en una època determinada, quan la punyent i urpada del terrorisme etarra es va fer present, veure converses de militars al mig del carrer envoltats de soldats apuntant a la població per evitar un possible atemptat. Això també els en puc donar testimoni perquè jo ho vaig veure amb els propis ulls. En tot cas, doncs, és un territori profundament hereu del manteniment de la victòria militar del franquisme durant 40 anys, que ha de garantir l'ordre social i ha donat encara aquesta imatge prou consistent encara d'ocupació militar. Al costat d'aquesta imatge, a la costa, tenim la imatge amable del desarrollismo, on sobreixia la idea de toreros, toros i manoles, i al costat d'això, les famoses sueques. Aquesta imatge era doncs, el concepte del territori usual, el concepte que a partir de l'any 75, i en bona part gràcies al Congrés de Cultura Catalana, comença a clivellar-se. I em penso que aquí hem de recordar dues fites importants del nostre imaginari antifranquista, que són les manifestacions de l'1 i el 8 de febrer del 76, la Diada de Sant Boi del 76 i la Diada del 77 a Barcelona. Són dos, ho dèiem fa una estona, és en aquesta transició accelerada dues formes de mobilització i d'ús del territori que canvia radicalment. Mentre hem de recordar que l'estiu del 76, ho hem recordat fa poc, la marxa de la llibertat és contínuament reprimida i contínuament represa, i la Diada de Sant Boi es queda reclosa en el que és una població encara mal comunicada i amb una plaça determinada d'aquesta població com és Sant Boi, l'any 77, en canvi, fem una manifestació d'un milió de persones de l'any 70 al Passeig de Gràcia. I sempre he pensat una cosa, i l'altre dia ho deixaré escrit, vam parlar de la mani del milió, i em venia a la memòria que el concepte el milió que nosaltres en aquesta època teníem més interioritzat era la mamà del milón, doña Mercedes Carbó, que si se'n recorda vostè. Per tant, en aquest cas, l'any 77 estem en una manifestació al bell mig de la ciutat, ocupant un territori estimat per tots els barcelonins d'una classe més determinada que altres en aquell moment, que és el Passeig de Gràcia. I em penso que en aquesta evolució també del concepte d'ús del territori, com ja deia la Mercè fa un moment,
Hi ha un concepte també canviant en l'origen del Congrés de Cultura Catalana. Parlem d'un congrés de defensa de cultura catalana a un congrés de cultura catalana. I em penso que aquí cal esmentar també dos aspectes en el qual el concepte de territori és important. Si vostès utilitzen un llibre que és molt interessant, el dels 25 anys de creació d'Òmnium Cultural, hi ha un quadre fantàstic, creat, suposo, en aquella època pel Joaquim Arenas, que ja hauria treballat a la Delegació d'Ensenyament del Català, que ensenya la inversió de 41 milions de pessetes de la Delegació d'Ensenyament del Català sobre el territori. I això és molt important. Sobre aquests 41 milions de pessetes d'inversió de la DEC sobre el territori català en el curs 74-75, i ara llegiré, Santa Coloma de Gramenet, El Prat, l'Hospitalet i Sant Boi s'enduen aproximadament un 38% de la inversió. Barcelona a banda. Barcelona a banda, I si estic dient Barcelona, també poden comptar que la inversió també serà important a la zona franca, a Sants, a Nou Barris, a Sant Martí i a Sant Andreu. Però centrat a les poblacions d'alta immigració com Santa Coloma, El Prat, l'Hospitalet i Sant Boi, ja arribem aproximadament a un 37% de la inversió total, sense comptar també, en aquest cas, que seria una quantitat important, però no l'he afegit aquí, la ciutat de Granollers. Per tant, estem parlant d'una inversió important del que se n'ha dit la burguesia catalana d'aquests moments, d'uns pròcers patriotes, en foment del creixement dels parlants de la llengua catalana. I per intentar una cosa que en aquesta època també ens interessava molt als estudiants, que el català no fos una Maria més. La Maria era no el que es diuen ara els joves, sinó una assignatura de baix nivell competencial que s'associava en aquella època a la gimnàstica, al FEN, i podia passar que el català caigués en aquesta marca. Per tant, evitar que el català, aquesta inversió, hi ajudava molt, no fos una Maria més. Insisteixo, nosaltres la Maria eren les signatures i no era el que fumaven els joves. Jo, a mi, això, en aquella època no hi vaig arribar. Arribar, doncs, aquesta inversió tan interessant de la DEC sobre el territori ens permet arribar en el moment, em penso, crucial del març del 75. Hivern del 75, en el qual es produeix la crisi, que és ressenyable per la història del Congrés, que és la campanya pel no al català a Barcelona. Vostès saben que hi ha un moment determinat que una sèrie de regidors de l'Ajuntament de Barcelona, entre els quals hi ha l'Eduard de Tarragona, Febrer, Canyelles, neguen l'augment d'una subvenció per l'ensenyament del català per 100 milions de pessetes, em pensa que presenta el regidor Jacint Soler Padró. Es nega aquesta subvenció, hi ha un embolic fenomenal per tota la ciutat de Barcelona, i a partir d'aquell moment vas veient com arreu del territori diferents ajuntaments van aprovant subvencions superiors a l'ensenyament del català. Gairebé crec que aquesta mena de replantejament del model del Congrés s'escau en aquest moment. En el moment que jo dic que la catalanitat, la defensa de la llengua catalana, perd els seus àmbits de confort i arriba a ser i continua sent un moviment estès per tot el territori català i un moviment popular. Per tant, és important que el Congrés determini ben aviat uns conceptes que em penso que territorialment tenen molta significació. El concepte cultura i el concepte catalana. Cultura, entès, amb una matriu de cultura marxista, com diu, l'esforç per la transformació del medi i la seva adaptació a les necessitats del progrés social. Aquest és el concepte de cultura que fa seu el Congrés. I en segon terme, catalana, com ja s'ha dit anteriorment, un concepte de catalana que específicament determinava que la cultura catalana és la de tots i cadascun dels països catalans. I amb una insistència destacada amb el trencament conceptual de la tradició catalanista expressada en aquests termes. Certament, doncs, en aquest període estem trobant apareixen en la premsa desinhibidament ja els llenguatges que han aparegut en editorials minoritàries o en la premsa clandestina. Els diaris s'omplen aleshores de nous conceptes, fruit de la transició política. Estem en un congrés de congressos, assumim-ho, és un congrés de congressos, és un congrés
d'agitació al carrer, no és un congrés usual, és un congrés anòmal en una circumstància anòmala. I per tant aquí vull destacar la importància del que territorialment seran dues campanyes. Una, la campanya del patrimoni natural, i l'altra, la campanya català al carrer. La campanya que pivota sobre Ramon Folc i la campanya que pivota especialment sobre Max Carrer. Pel que fa a la campanya patrimoni natural, penso que és important destacar, i ara vaig més a la concreció territorial, no tant a la idea de canvi d'hegemonia sobre el territori o d'inici de canvi d'hegemonies en el territori, vull destacar idees que em penso que són importants. La idea de fer nous parcs naturals, com per exemple ja s'esmenta el Parc Natural del Montseny, dels Aiguamolls de l'Empordà i del Cap de Creus. La idea també important, i molt important a l'època, de regenerar els rius. Tenia una certa tendència a casa meva a anar a aigua freda quan el riu Congost era simplement una claveguera pudenta i ara és un riu normal i corrent. La idea de la defensa dels boscos, en una època també que i a Galícia i a Portugal entén les conseqüències de la limitació de l'eucalipto, la idea també de la limitació del trial, una època també de que els joves d'uns certs recursos econòmics no tinguessin la seva montesa o la seva voltaca o la seva ossa, semblava que no eres ningú, per tant, i la degradació sobre el territori que això significava. I em penso que també en el patrimoni cultural la idea del naixement d'un nou component polític de la contemporaneïtat, l'ecologisme polític. Igualment, no dins de l'àmbit de patrimoni natural, sinó en els debats inicials del Congrés, hi apareixen també idees que configuren molt el nostre país present, com són el transvasament de l'Ebre, eix transversal, també la constant repetició, com allò que diuen també la Guàrdia Urbana de Barri o el Senado Representativo de los Territorios, la idea també de la comarca suprapirinenca, una idea que va sortint, segurament aquest estiu tornarà a sortir, vull dir, o no trigarà d'aquí, la comarca suprapirinenca és un tema que va sortint reiteradament als nostres diaris, i el futur d'uns consens comarcals que a vegades arriben a atribuir el concepte d'una estructura territorial de Catalunya a partir de la confederació de comarques. Si aquestes són les idees que inicialment surten a patrimoni natural i en les idees sobre el territori, una altra campanya important serà la que ha dit Català al carrer, que inicialment s'havia de dir identificació del territori. És una campanya que, com deia la Mercè, en certa manera també és dinàmica. Una comarca que ha de ser una miqueta pensada per homenatjar els pròcers, conèixer els accidents geogràfics i posar padrons dedicats a Guerau de Liost o a Guimarà o mossèn Cinto, es converteix, i em penso que a Max Carrer, potser també a Rafael Carreras de Nadal, en una gran campanya de catalanització del país. Passar del padró, passar de la targeta, posar als carrers de Catalunya, catalanitzem els països catalans, és un canvi radical de paradigma de l'acció liquidadora de la nostra catalanitat de durant 40 anys. Rètols, indicadors, anuncis impresos en català, i potser seria interessant, mirant les cartes dels directors, no tant de l'Avui, ni de Mundo Diario, ni de Teleexpress, sinó de la premsa, de la Solidaritat Nacional o de la Vanguardia, quina reacció, m'agradaria saber, té la ciutadania sobre aquesta campanya. No és una pregunta sobrera. Els catalanoparlants l'entenem com un retorn a la normalitat? O tenim por de la campanya? O tenim por del que diran els que no parlen com nosaltres? Però la diversitat territorial de l'ús del català generava, no pas en la campanya Català al carrer de Max Carrer, sinó en altres àmbits, propostes que ara ens sobten molt. Un sistema escolar divers, és veritat, plantejava un sistema escolar divers, no uniforme, d'escola catalana en un punt de final, però també d'introduir només el català com a assignatura. I per tant, no penso que ens hem de fer gaire escarafalls en aquesta situació. Ens pot donar una imatge del Congrés com a una proposta poc agosarada o simplement la constatació de quin era l'estat de la consciència nacional del país en aquell moment.
o la percepció de la realitat nacional del país. L'àmbit d'estructura social, al seu torn, planteja també reptes que jo penso que cal destacar. Un primer repte. L'àmbit de geografia no existeix en el Congrés. No existeix. I estem parlant de territori. I per què no existeix? Jo he arribat a la conclusió perquè l'assignatura geografia, com l'enteníem en aquella època, geografia física, geografia humana, dona una idea del territori sense activitat. És un retrat, podríem dir, estàtic. I el Congrés el que vol és fer el país, tocar el país, pensar-lo i modificar-lo. Per tant, la geografia li queda com un retrat sec, inert. També és curiós que dins l'àmbit de... I això em sembla molt remarcable. Tenim una bona escola geogràfica catalana i aquesta escola geogràfica catalana en el Congrés com a àmbit no hi és. Tampoc no hi ha l'àmbit de filosofia. I em penso que la mateixa idea torna a sortir present. És una disciplina que dona una imatge del coneixement estàtic, no d'intervenció. Torno a estructura social. L'estructura social destaca els canvis socials acceleradíssims de les realitats valenciana i balears i més atenuades en el cas català. Apareix, evidentment, el fenomen immigració i em penso que encerta molt en el seu diagnòstic. Ens parla d'un creixement ràpid en determinades zones del nostre territori, mancades de serveis i d'infraestructures essencials. Però ens diu una cosa que és molt important. La millora de serveis públics i d'infraestructures essencials seran la base de la igualtat d'oportunitats i de la creació d'aquest nostre paradigma tan estimat de Catalunya un sol poble. En aquest cas dient Catalunya una sola comunitat. Ordenació del territori ens parla sovint de la divisió territorial. I em penso que és important destacar el pes que té la divisió territorial en l'àmbit d'ordenació del territori, perquè si veus el conjunt de la reflexió dels àmbits del Congrés, s'ha de reconèixer una cosa. El Congrés és fruit, com tota la nostra vida, de 40 anys de dictadura militar, intensament espanyolitzadora, i un dels objectius del franquisme era fer perdre la memòria, i el que fa el Congrés és començar-la a recuperar, però no la pot recuperar tota. I amb això vull dir que l'importància de recuperar la divisió territorial pròpia és començar una miqueta la casa pels fonaments. Recuperem el territori, endrecem el territori i després ja vestirem el nou país. És també bastant sorprenent el retrat que fa de l'àmbit d'agricultura. Un àmbit d'agricultura en el qual qui circuli per Barcelona i vegi en una cantonada taverna Terra Alta o Vinos del Priorato, se n'adonarà de la realitat que representa la nostra immigració interior, que es manifesta també sobre les grans poblacions catalanes en aquest període. El període que destaca el Congrés, el sector primari de Catalunya passa de ser del 30% al 8%. Per tant, no només la immigració que recordava l'enyorat Josep Termes d'altres terres de l'Estat cap a Catalunya, sinó d'altres terres de Catalunya cap a altres terres de Catalunya. Un camp, aleshores, empobrit, envellit i abandonat. I l'àmbit d'agricultura pensa en un futur no de rendibilitat agrària encara, que seria el nostre paradigma, sinó de l'equilibri social i comarcal, de l'educació especialitzada agrària, del foment de la recerca i de la igualtat de serveis per tot el territori. Complementàriament, gairebé, l'àmbit de turisme, en l'època, insisteixo, de toros, sangria i simpàtics homes mal afaitats i morenos, Latin lovers, que era el que tocava pel paradigma, podríem dir, entès universal, que es feia amic o més amic de les sueques, es tractava de revertir el discurs turístic espanyolitzador. A partir de què? A partir de crear dos instruments. Un és el del nou destí turístic que proposa com a explotar per explotar el Congrés, que és el potencial de Barcelona, massa explotat en l'actualitat fins i tot, i un altre, la divisió territorial de Catalunya per zones turístiques, per especialitats turístiques, no deixant cap zona per explotar,
I això em sembla important des del punt de vista que insisteix molt el Congrés d'equilibri territorial. En conjunt, el Congrés va comportar una organització, crec jo, ben distribuïda pel territori, amb una iniciativa, però, poc descentralitzada, més enllà dels actes de final d'àmbit, distribuïts arreu dels Països Catalans. I una activitat acadèmica, si més no en els àmbits, més desenvolupada en el Principat que en altres territoris, malauradament. I vull acabar amb tres reflexions finals i allò que en diríem un exordi. La primera reflexió és què fa possible l'existència del Congrés de Cultura Catalana, el nivell assolit, l'impacte i l'èxit aconseguit. Primera reflexió. Segona reflexió. I és una reflexió que tots vostès tenen molt a portar-hi. Tots. Com es veu el país a si mateix l'any 75 fins l'any 77? Segona reflexió. I l'última, producte de les altres dues. Com va ser possible la represa i recuperar la fesomia del país? I acabo. La possibilitat d'una múltiple connexió amb el país que la capil·laritat territorial va permetre, el contacte amb professionals, activistes culturals, cristians de base, escriptors, la societat civil, els primers ajuntaments, els primers regidors democràtics, podien aproximar-nos a una nova visió del país sense el ferri control dels partits. Una mena d'oportunitat de plegar la unitat nacional des de la diversitat, no entenc la unitat nacional sense la diversitat, va fer emergir una nova realitat catalana. I em penso que ningú, certament em puc equivocar, fins aleshores creia possible que tornés a emergir amb tanta força. És una època de crisi del diari avui, és una època que cal recordar-ho que les primeres eleccions democràtiques tots els partits catalans tenen el seu partner espanyol, PSOE, PC, PSC, PSOE, centristes UCD. I és una època també que encara el Congrés avança la catalanitat quan la catalanitat no té els instruments normals per desenvolupar-se. I em penso que el Congrés va ser una esperança en un context de catalanitat tan impulsiva com podem afirmar dèbil i oblidadissa. Al cap i la fi remarco l'esperança en les possibilitats reals. Gràcies. Moltes gràcies. Estem una mica en retard, però fem igualment un petit torn de paraules. Si passeu el micròfon. Jo era de l'àmbit d'agricultura. Com ens ho muntàvem? Anàvem poble per poble, perquè vam fer moltes activitats als pobles. Buscàvem els grups sardanistes, les corals, la gent d'església i la gent d'Unió de Pagesos, que s'havia fundat un any abans. I a partir d'allà doncs, anàvem muntant les xerrades, per descomptat que sempre hi havia un del públic que aixecava i deia tot això com ens ho muntarem, i el ponent acostumava a dir doncs, potser que us organitzéssiu com un sindicat. La Unió de Pagesos, en paral·lel, quan feia una assemblea, portava els papers al Congrés de Cultura Catalana per si un dia venia la Guàrdia Civil saber que tenien que contestar. Un més era per dir, el Congrés de Cultura Catalana a l'àmbit d'agricultura hi érem tots. Tothom que es movia, cadascú tenia la seva gorra i després la canviava quan tocava el Congrés de Cultura Catalana. Això una cosa. I l'altra, potser que penséssiu en els fills del Congrés de Cultura Catalana. Fa tres dies, el dimecres, en aquesta sala vam celebrar els 40 anys de la fundació de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, que després vam entrar a l'Institut d'Estudis Catalans. L'àmbit d'agricultura, formalment, com altres àmbits, vam dir, i ara què? Doncs vam dir, doncs fem la Institució Catalana d'Estudis Agraris i segur que en sortiran més. En l'àmbit de literatura, la fundació de l'AELC, no? De l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, no és una... és claríssim, no? El procés de fundació, no després del Congrés, sinó durant el Congrés. Per tant, sí que és un gran estudi. No? Hi ha més intervencions?
Bé, tenint en compte de l'hora que és i tenint en compte que ara hi ha un altre torn de comunicacions, jo deixaria ja el pas i després, si torna al debat, ja tornarem després al debat. Moltes gràcies.